he substituït a la Rosa, que es va jubilar al setembre, i que això és recent, i res, comencem l'acte. Benvinguts i benvingudes a l'acte de celebració del 20è aniversari de l'Escola Miquel Martí i Pol. En primer lloc, i com no podia ser d'una altra manera, vull agrair la presència a totes les persones que ens acompanyen. Per nosaltres és un privilegi poder comptar avui amb el senyor Ignasi Simón, alcalde de Lliçà d'Amunt, amb el senyor Fran Sánchez, regidor d'Educació del municipi, la senyora Maria Àngels Martí i el senyor Jordi Martí, que són els fills del poeta, un gran honor, el senyor Pere Massó i Anglada, que és el director de serveis territorials de la nostra zona educativa, la senyora Ana Maria Castany, coordinadora de serveis educatius i formació permanent de serveis territorials. Sí, si m'equivoco, em dieu, No, disculpa. Referent del programa Biblioteca Escolar del Servei Territorial. Perdó. La coordinadora és la Marina Batlle. Doncs, perdó, tenia la informació equivocada. No et preocupis. Vinga. La senyora Imma Buñuel, directora de l'equip LIC de serveis territorials. La senyora Sandra Gai, que és coordinadora de serveis educatius de Vallès Oriental 4 i directora del CRP, del nostre CRP. El senyor Josep Vila, l'assessor de llengua, interculturalitat i cohesió social del centre, del nostre centre i de tots els centres de la zona. La senyora Eva Comellas, directora de la Biblioteca de Cal Oliveres del municipi. La senyora Ruth Coder, bibliotecària de Cal Oliveres. La senyora Rosa Maria Miró, directora del centre durant 17 anys. La Montse Peric, la meva companya, cap d'estudis. En Jordi Ciurans, secretari del centre i el mestre més veterà del centre. L'Anna Castells i la Elisabet Pérez, que són mestres actuals del claustre i dinamitzadores de la biblioteca. L'Adrià Alcaraz, que és un antic alumne i és actual mestre de llengua estrangera del centre. El senyor Paco Vega, que és el president de l'AFA. I per últim tenim en Biel Cruz i la Emma Idàñez, que són alumnes de cicle superior i representants dels alumnes del centre. A més, també volem donar les gràcies a tota la comunitat educativa que ens està seguint en directe per al nostre canal de YouTube. Esperem que no hi hagi cap problema tècnic. A les famílies, a equip de mestres, als serveis educatius, CREDA, EAP, CRP, companys i companyes d'altres centres, antics mestres de l'escola i el personal no docent del centre. Espero no haver-me deixat a ningú. D'acord? Molt bé, doncs us explico una mica. La nostra escola va ser inaugurada el 28 d'abril del 2001. Pràcticament fa 20 anys, exactament. Amb la presència del poeta Miquel Martí i Pol. Ens sentim ben orgullosos de formar part del seu gran llegat. El discurs inaugural ens va dir: m'atreveixo a fer-vos un prec. Feu el que bonament pugueu, si us plau, per desvetllar i mantenir actius els sentiments més nobles en els vostres alumnes. I vosaltres, alumnes, sigueu cada dia més exigents amb vosaltres mateixos i més respectuosos amb els altres. De manera que entre tots, a poc, anem construint un món més just i més solidari. El que us demano és el que jo sempre m'he esforçat a transmetre amb la meva poesia. Amb aquest esperit, ja són 20 anys fent camí en el món de l'educació, aquí al municipi de Lliçà d'Amunt. Avui, amb aquest acte, volem reforçar el compromís de l'escola pública amb una educació de qualitat, sempre mirant cap al futur. A continuació, dono la paraula a la meva companya i anterior directora de l'escola durant 17 anys i una persona de gran importància, rellevància en l'esperit del centre i en la seva evolució. Rosa? Bona tarda a tothom. Al setembre de l'any 2000, fa més de 20 anys, vaig començar a treballar a l'escola Miquel Martí i Pol, primer com a mestra, una mestra de primària. Només 2 anys després vaig poder entomar la direcció. Cal recordar en Francesc Colàs, que va ser el primer director que va endegar l'escola, l'any 2000. Tots els començaments són difícils, però amb tota la il·lusió
i sempre amb l'ajut de tot el personal, docent com no docent, AFES, alumnes, el departament, l'Ajuntament, vam crear l'escola que és actualment, de la qual em sento molt orgullosa d'haver-ne format part. Estic segura que l'escola Miquel Martí i Pol continuarà creixent i serà un referent, si no ho és ja, un referent, perquè la il·lusió d'aquell primer dia de l'any 2000 no s'ha perdut, està viu i present. Moltes gràcies. Rosa, moltes gràcies per les teves emotives paraules. Ara... Perdoneu, podem aplaudir? I tant, i tant. No cal. Moltes gràcies a tots. I tant, Rosa. Per mi, una jubilada, aquestes coses són importants. Primer perquè t'ho mereixes. Gràcies. I després perquè em sembla que amb un acte d'aquest tipus és important que encara que estiguem lluny ens sentim el més propers possibles. Moltes gràcies, Pere. I perdoneu la interrupció. No, cap problema, cap problema. Gràcies. Ara vull donar la paraula al meu company, que està aquí al costat, bueno, no està al costat meu perquè està a casa, és en Jordi Ciurans, és el mestre més veterà del claustre actual i ens aportarà la seva vivència. Bona tarda a tots i a totes. És una categoria que no m'agrada ser el més veterà de l'escola, però bé, sí, aquest és el meu 17è curs com a mestre. Aquest any estic com a secretari. I el que puc dir és que, evidentment, amb tots aquests anys han passat molts alumnes, han passat molts companys de feina, que molts han passat de passada, alguns hi han estat molts anys, però hem conegut a moltíssima gent professional que es dedica a la docència. D'equip directiu, amb la mateixa directora, la Rosa, he vist tots aquests anys, ha estat la Rosa la directora. Això sí, a cap d'estudis i secretaris hi ha hagut poques variacions, però el que més m'agrada, de fet, és que quan conec algú i em pregunta a què em dedico, i jo explico que em dedico a la docència i que soc mestre, que xulo, tal, i a quina escola treballes? I, de veritat, és un orgull enorme dir treballo a l'escola Miquel Martí i Pol, perquè és un nom que tothom reconeix. O sigui, qui no sap qui és Miquel Martí i Pol? Poquíssima gent. I per mi, a part d'un referent, és un orgull enorme. I ara que estiguin aquí els seus fills, això ja és brutal. Res, superorgullós d'intentar fer una societat una miqueta millor, intentar inculcar valors i maneres de fer i de veure la vida, i nosaltres tenim una gran força des de l'escola. Estem tocant les bases de tota societat i tenim molta més responsabilitat de la que de vegades se'ns dona o se'ns reconeix. I fer una crida que això hem de continuar picant pedra, hem de continuar batallant i educant els nostres infants perquè aviam si la societat millora en tots els aspectes. Res, superorgullós de formar part d'aquesta família Miquel Martí i Pol. Moltes gràcies, Jordi, per compartir els teus anys d'experiència a l'escola. Moltes gràcies. Molt bé, doncs ara passem a la joventut del claustre. De fet, li donarem la paraula a l'Adrià Alcaraz, que és l'actual mestre de llengua estrangera i va ser alumne quan vam, pràcticament al principi de l'escola. Gràcies, Segundo. Hola, bona tarda a tothom. Bé, doncs, jo recordo que vaig venir a viure a Lliçà l'any 2002 i vaig començar a 5è de primària el curs de l'escola 2002-2003, al Miquel Martí i Pol, quan encara estava a l'edifici que s'ha vist abans, que era l'edifici Folch i Torres, al centre de Lliçà. Tinc molt bons records de l'escola quan era nen. Recordo les meves mestres, que tant de bo no estiguin veient pel YouTube, la Carme Alonso, que la vaig tenir a 5è, i la Lluïsa Rubio a 6è. I recordo que feien molts projectes a la classe, també vaig fer moltes amistats que avui dia encara les mantinc. I per mi l'escola ha sigut molt important. I arriba un dia, sense adonar-te'n, i ets mestre de l'escola. És maco ser mestre del centre al que has anat de petit.
Veig els nens i les nenes que tinc a les aules i em recorden a mi fent les mateixes coses, aprenent, jugant, gaudint. Per a mi el Miquel Martí i Pol em recorda part de les meves arrels i és tot un plaer haver tornat i poder aportar el meu granet de sorra per ajudar a fer del Miquel Martí i Pol una escola encara més gran del que ja ho és. Moltes gràcies. Gràcies, Adrià. Moltes gràcies per la teva participació. Doncs bé, ara vull fer un esment que la participació de les famílies és fonamental en el caràcter del nostre centre i de la qualitat educativa, per què no? La seva confiança, el seu recolzament són una energia vital per nosaltres en el dia a dia. I en representació de les famílies de l'escola en tenim el president de l'AFA, que és en Paco Vega, i li cedirem la paraula. Paco. Hola, bona tarda a tothom. Bueno, jo soc jove aquí porto aquest any aquí a l'associació, a l'AFA, però porto ja com a pare, porto ja uns quants anys en aquesta escola, del 2006-2007, i estic encantadíssim del col·le. Me'n vaig apuntar aquí per ser membre de l'AFA, m'han escollit com a president, per intentar ajudar aquesta escola que poc es pot fer perquè és una gran escola, estic molt content, n'hi ha molts professionals i són molt propers, pots parlar amb ells i sempre estan aquí pel que necessites. O sigui, jo estic encantadíssim d'aquest col·le. Moltes gràcies. Gràcies, Paco. Moltes gràcies a tu per la teva intervenció. Molt bé, doncs bé, ara passarem a un altre bloc, perquè no és casualitat que la nostra escola porti el nom d'un dels poetes de més rellevància. Així que no podia ser d'una altra manera. Un dels eixos fonamentals del nostre projecte educatiu és l'impuls de la lectura. Tampoc és casualitat inaugurar la biblioteca escolar avui que celebrem 20 anys d'escola i a les portes de la Diada de Sant Jordi. Sense més, dono la paraula des de la biblioteca a les meves companyes Montse Pèric, Anna Castells i Elisabet Pérez. Bona tarda. El curs passat vam iniciar la remodelació de la biblioteca escolar amb molta il·lusió, una iniciativa motivada per l'AFA i pel nou projecte d'impuls a la lectura del centre. Volíem incorporar la biblioteca en la vida de l'escola i donar-li un nou rol de qualitat. Una biblioteca que esdevingués un espai de coneixement i d'aprenentatge, que afavorís l'hàbit de la lectura, la sensibilitat literària i el gust per llegir. Encara hi ha molt camí per fer, però avui estem aquí per compartir amb vosaltres l'inici del nostre somni. Molt bé. Anna, hola. Jo he començat a llegir, perdoneu, Bona tarda. Bona tarda. Jo m'he envalentonat. Com a element motivador hem escrit, hem il·lustrat i hem maquetat un conte que ha patrocinat l'Ajuntament i que aquesta setmana cultural regalarem a cada família. És aquest conte? El conte explica la història d'un ratolinet que arriba a la biblioteca i que s'hi queda a viure. Li agrada tant aquest espai que el vol compartir amb tots els nens i nenes de l'escola. Aquesta mascota acompanya les estones de lectura, especialment dels infants més petits. Ens hauria agradat molt fer la inauguració presencialment, però al no ser possible us hem preparat unes imatges del procés de remodelació que ens fa molta il·lusió compartir amb vosaltres.
Bona tarda. Volem que la biblioteca escolar esdevingui un element actiu, potenciador de moltes activitats que es fan al centre. Aquesta Setmana Cultural n'és una mostra, uns dies de festa literària amb activitats relacionades amb l'impuls de la lectura. Tot això s'està fent possible gràcies a l'entusiasme de l'equip de mestres, la col·laboració i la implicació de l'AFA i la il·lusió que han mostrat els nens i nenes que han descobert la nova biblioteca. Moltes gràcies, companyes. Moltes gràcies. Jo ara el que voldria fer és agrair molt al nostre assessor IDILEC, el nostre assessor LIC, que és en Josep Vila. És el nostre formador, portem 3 anys ja amb aquest curs, formant-nos en l'impuls de la lectura i ens està facilitant recursos i moltes eines per avançar en aquest projecte. Ens agradaria molt, Josep, escoltar unes paraules. Gràcies, Segundo. Solstici, de Miquel Martí i Pol. Tercera estrofa. En solitud, però no solitaris. Reconduïm la vida amb la certesa que cap esforç no cau en terra xorca. Dia vindrà que algú veurà a mans plenes l'aigua de llum que brolli de les pedres d'aquest temps nou que ara esculpim nosaltres. I aquest preàmbul és fantàstic per dir-vos a nivell de comunitat educativa, que dir-vos com a formador i assessor extern, perquè a vegades el que és extern a vegades costa molt d'introduir-se a la dinàmica organitzativa d'un centre, dir-vos que a nivell de l'equip directiu i també de l'equip directiu anterior, que ha presidit també l'anterior directora també, que us vaig conèixer, tots plegats, i també tot el que és l'equip docent, ha sigut genial. Dit això, amb paraules de Víctor Coopers, economista i humanista, manifesta que el valor d'una persona o d'un grup col·lectiu de persones que estan dins d'una organització equival a un parèntesi de coneixements, més habilitats, tanquem parèntesi, però sobretot són les actituds. I aquí vull subratllar això, les actituds. Des del primer any, ara finalitzarem el tercer any i l'EC, la llàstima ha sigut pel Covid, que no hem pogut disfrutar en presència com a formador i docents, però sí que és molt important les actituds. I vosaltres, ja us vaig dir des del primer any que les vostres actituds com a docents eren genials, eren fantàstiques. Cadascú tenia les seves, especialment amb les seves fortaleses i oportunitats, comptant com si féssim ara un DAFO, però sobretot només us tinc que dir que moltes gràcies. He gaudit moltíssim, estic gaudint moltíssim, perquè no hem acabat encara la formació, estic gaudint moltíssim de les vostres aportacions que heu fet any rere any i estic convençudíssim que amb els vostres valors afegits ajuntats com heu fet avui podeu fer grans èxits. Grans èxits per al que és escola, sempre pensant que això és molt important amb l'èxit escolar del nostre alumnat. Per tant, moltes felicitats i moltes gràcies per deixar-me intervenir en aquest acte tan commemoratiu com el que esteu fent. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Josep.
que sàpigues que ja després de 3 anys ja formes part, ja no ets una persona externa. Llàstima que aquest any no puguem tenir-te a l'escola presencialment, però bueno, ja ho saps. Moltes gràcies, Josep. Seguidament, donarem la paraula també a la senyora Imma Buñuel. Ens agradaria sentir la seva visió, escoltar la seva visió. Gràcies. Bé, els protagonistes sou vosaltres, però sí que també em fa il·lusió compartir aquest moment. I també penso que Miquel Martí i Pol és un dels meus poetes, m'ha acompanyat en molts moments importants de la meva vida, per tant, també és molt especial aquesta relació. I estava pensant que estic segura que el poeta estaria joiós. Dic joiós, no dic orgullós, perquè ja sabeu que era una persona humil i senzilla, de veure que un centre que l'honora amb el seu nom té com a eix vertebrador la lectura, no? I la lectura no només com una eina per l'aprenentatge, sinó també per desenvolupar l'esperit crític i per desenvolupar actituds, com ha dit el Josep, i maneres de viure i de mirar el món que ens envolta. Per tant, penso que un honor tenir aquest nom i que vosaltres també tingueu aquest eix vertebrador. Em consta, amb el Josep n'hem parlat sovint, del vostre treball en els 3 anys ILEC, i que penso que aquesta inauguració que heu fet de la biblioteca, a part del treball amb la lectura, també reflecteix la força de tota la comunitat quan es treballa col·laborativament. És a dir, com els fruits que dona treballar conjuntament la comunitat i compartint i implicant-se amb uns objectius comuns. I això no és gens fàcil. Això també és un treball a la xarxa interna, diríem, i aquests treballs de xarxa ja sabem que també impliquen unes actituds de compromís, d'empatia, d'escolta activa, que a vegades són difícils. Per tant, moltes felicitats i us encoratjo a seguir en aquest camí que ja veieu que és d'èxit per vosaltres, pels nens i nenes i per les famílies. Moltes gràcies, Imma, per la teva intervenció. I per acabar ja... Bueno, per acabar no, encara no. No la donarem per inaugurada. No ens podem oblidar de la Biblioteca Municipal. És un referent per a nosaltres. L'impuls de la lectura és el que és, també gràcies a la Biblioteca Municipal i a les seves activitats. Voldríem sentir la seva visió. En parlarà ara la directora de la Biblioteca Municipal, Eva Comellas. Bona tarda a tothom. De part de tot l'equip de la Biblioteca Cal Oliveres us volem felicitar per aquests 20 anys d'escola i també per tot el treball que heu dedicat a la vostra biblioteca, perquè segur que no ha estat fàcil. Des de les biblioteques públiques defensem les biblioteques escolars, per tot el que porten en el context educatiu, per la funció social i educativa que desenvolupen, perquè són espais d'aprenentatge i d'investigació, espais de trobada amb la comunitat educativa i on la lectura és font de plaer. Tot i així, sabem que la majoria de vegades les escoles no disposeu dels recursos necessaris per tirar-les endavant. Per això és d'agrair el temps i l'esforç que hi dediqueu, tant els mestres com les famílies, per organitzar-les i dinamitzar-les. Des de la Biblioteca Cal Oliveres us fem costat en aquest procés, perquè entre tots i totes fem de la biblioteca escolar un espai viu i totalment integrat a l'escola. Com diu Jaume Centelles en el seu llibre, perquè la biblioteca sigui el cor de l'escola. Felicitats, doncs, a tots i a totes per la posada en marxa d'aquest espai que és tan necessari per les escoles. I aprofito per desitjar-vos un bon Sant Jordi a tothom. Moltes gràcies, Eva. Gràcies per convidar-nos. Moltes gràcies, Eva. Montse. Acompanyats per tots vosaltres i amb aquest gest simbòlic, donem per inaugurada la Biblioteca Escolar.
Molt bé. Bé, i estem arribant al final de l'acte. Enguany estem realitzant un projecte interdisciplinar d'escola amb motiu dels 20 anys i del poeta Miquel Martí i Pol. A continuació us presentem unes imatges amb les activitats que estem realitzant al llarg d'aquest curs. Sisplau. Ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciava telmoturs insignes no s'ha complert i els anys passen de pressa. De res a poc i sempre em ven de cara quin llarg camí d'angoixa i de som on som, més val saber-ho i dir-ho i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps d'ombres i Bé, abans de donar pas als alumnes, m'agradaria donar la paraula a Anna Maria Castany perquè ens aportés la seva visió. Bueno, jo no puc més que felicitar-vos i en nom del programa Biblioteques Escolars el que sí us animem és a continuar aquesta feina que heu fet. Amb molt d'orgull hem vist que la biblioteca és el cor de l'escola i que malgrat la pandèmia la lectura és un eix important i que continua viva i us animem a compartir aquestes experiències, aquesta que heu mostrat ara i altres que fareu segurament en col·laboració amb les famílies i amb la biblioteca municipal, fent xarxa, que ens les compartiu al Nodes de Biblioteca Escolar perquè tothom en pugui gaudir. Segurament aquesta serà una de les biblioteques que es podrà anar a visitar un cop acabi la pandèmia i reprenguem la normalitat i ens puguem trobar de nou, que normalment cada any anem a visitar un parell de biblioteques del centre amb persones que estan fent la formació de biblioteca escolar i segur que amb molt d'orgull aquesta la podrem venir a veure. Endavant i enhorabona. Ja hi podeu comptar, I tant, i tant. I no m'oblido de la Sandra, que sempre la tenim al nostre costat. Sempre és aixecar el telèfon quan tenim algun problema tècnic o el que sigui i la tenim al nostre costat. És la directora del CRP i ens agradaria també escoltar les seves paraules. I tant, moltes gràcies. En nom del servei educatiu, dels diferents perfils que has citat inicialment, les companyes de l'EAP, de l'àmbit LIC, de les companyes del CREDA i del Centre de Recursos, com han compartit els que han parlat fins ara, fer-vos arribar la nostra felicitació per la celebració d'aquest acte, així com agrair-vos la invitació. Des de l'àmbit de formació i assessorament LIC, compartim 100% les paraules del Josep Vila amb el reconeixement cap a aquesta bona feina que esteu fent, així com considerem que és molt important poder donar visibilitat a la tasca que esteu fent. Per tant, felicitats de nou.
De cara al proper curs, ens agradaria des del Centre de Recursos iniciar un seminari de biblioteca escolar on esperem que hi pugueu participar. I com ja sabeu, pel que necessiteu, cop de telèfon o el que calgui, que allà hi serem. Moltes gràcies. A tu, Sandra, a tu. Gràcies. Bé, doncs dins d'aquest projecte, l'alumnat de cicle superior està realitzant programes de ràdio dedicats al 20è aniversari i també estan treballant la vida i obra del poeta. A continuació, l'Emma Idàñez i el Biel Cruz realitzaran unes preguntes en representació de l'alumnat a l'escola cap als fills, al fill i a la filla del poeta, que tenim l'honor que estiguin avui entre nosaltres. Emma, endavant. Bona tarda, soc l'Emma de la classe del matrimoni. Com podeu veure, és el nom del vostre pare. Cada divendres emetem un programa de ràdio i un d'ells està dedicat a la figura de Miquel Martí i Pol. Ens agradaria fer-vos algunes preguntes que necessitem per a l'elaboració del nostre programa. Què us sembla si comencem amb la primera pregunta? Quin era el poema preferit del vostre pare? A veure, mira, jo abans que res volia donar-vos les gràcies per deixar-nos participar en aquest acte que feu avui, que penso que el fet de celebrar l'aniversari d'una escola és un fet molt emotiu i molt important. Llavors, poder-hi ser és tot un honor, no? Llavors, a veure, aquesta pregunta que em fas de quin era el poema preferit, no te la puc contestar. No ho sé. La veritat és que no ho sé. I suposo que segur que devia tenir algun poema o algun llibre que li feia més il·lusió o no sé com dir-ho, que un altre, però no t'ho puc dir. No ho sé, vull dir, si digués alguna cosa m'ho inventaria i no es tracta d'inventar-ho, oi? Em sap greu, però no t'ho puc contestar, això. No et preocupis, segueixo. Va dedicar algun poema a la seva família? Sí, això sí, veus? Això sí que t'ho puc contestar. Mira, em va fer alguns, en concret, per la meva mare. Hi ha un poema que es diu Lletra Dolors, que és per la mare, una Nadala. Llavors, més que poemes en concret, va dedicar llibres. Per exemple, ell, quan la mare va morir, va fer el llibre aquell de llibre d'absències, que era dedicat a la mort de la mare. També va fer uns haikus a Maria Àngels, que sóc jo, i per tant també té aquests de poemes. Llavors, algun llibre que ens ha dedicat com a família, a la mare, a mi, al meu germà, que era de l'obra poètica 1, sembla que és l'Arrel i l'Escorça, que hi ha una dedicatòria del llibre que diu a la Dolors i a la Maria Àngels perquè no sigui dit que no me'n recordo mai, i el Jordi que demanava un llibre gruixut, perquè era un dels llibres gruixuts. Sí, això sí. Sí. D'acord. I per últim, què li agradava fer al vostre pare a part de la poesia? Això, com que ens hem repartit les preguntes amb la meva germana, aquesta em tocaven a mi. En tot cas, abans també aprofito per sumar-me a les paraules que ha dit abans la Maria Àngels, a felicitar-vos pels 20 anys de l'escola. De fet, a nosaltres no se'ns fa estrany estar a una escola perquè la meva germana és mestra, ara jubilada també. Jo soc professor de didàctica de les ciències a la Universitat de Vic i, per tant, estem sovint parlant amb mestres o estant en escoles, com podíem, no? I en fi, que és un gust estar aquí i veure com se celebra els 20 anys d'un centre, amb ganes de fer coses i de continuar. En tot cas, anem per la pregunta que em deies, era què li agradava fer al vostre pare a part de la poesia, em sembla, que era aquesta. A veure, jo diria que el que li agradava més és una cosa que vosaltres a l'escola, pel que he vist, ara feu molt, que és llegir. Bàsicament, jo diria que des de sempre, des de petit, des de jove, va llegir moltíssim. A casa hem viscut sempre voltats de llibres i això és una cosa que ens ha també encomanat als fills i a molta gent, de tenir llibres, de llegir. I jo crec que això devia ser el que li agradava més, llegir. Quan era jove i no estava malalt, també cantava. També havia fet concerts
tocava la guitarra, era com de cantautor, diguem-ne, havia fet concerts amb el Raimon, amb gent, vull dir que potser si no s'hagués posat malalt i hagués continuat, doncs potser hagués sigut un cantant conegut, o no ho sé, però en tot cas sí que li agradava cantar, li agradava el cinema, i una altra cosa que li agradava, a part de la poesia, era xerrar, parlar amb la gent. Tot i les dificultats, quan es va posar malalt, doncs a casa venia molta gent, gent que li agradaven els poemes, escriptors, en fi, diversa gent i passaven les tardes xerrant i amb la família també. Nosaltres, amb la meva germana, teníem la sort de conversar molt, per tant, això jo crec que també era una de les coses que li agradava, parlar amb la gent i conversar. Moltes gràcies. I ara continua el meu company, en Biel. Hola, bona tarda. Soc en Biel, de la classe Fideus a la Cassola. Aquests dies estem treballant la biografia de Miquel Martí i Pol. Avui tenim la sort que estigueu aquí amb tots nosaltres. Volem aprofitar aquest moment per fer-vos les següents preguntes i així acabar de completar el nostre treball. En quin moment de la vida del vostre pare es va fer famós? Aquesta també em toca a mi, Biel. No te sabria dir ben bé, perquè jo crec que cap als anys 70 o finals dels 70, principi dels 80, que si no m'equivoco va ser quan va sortir el llibre Estimada Marta, l'àmbit de tots els àmbits, més o menys, ho dic així a l'engròs, doncs ja, diguem que ja devia ser una mica famós, si més no hi havia molta gent que comprava els llibres i els llegia. Si això és ser famós, perquè llavors, en tot cas, sortir a la tele, etc., doncs això no. Més endavant, com que el Lluís Llach, el cantant, es va interessar per l'obra, es van conèixer, van treballar junts durant molt de temps, i el Lluís Llach era una persona molt més coneguda, doncs això també va fer que tingués, els últims anys, diguem-ne, de la vida del pare, tingués més ressò, no? Però ja abans, ja era una persona coneguda, llegida, i per tant, potser aquesta època, a finals dels 70, va començar, diguem-ne, però el boom devia venir més amb les col·laboracions amb el Lluís Llach. Moltes gràcies. La vostra feina també està relacionada amb la literatura? El micro. El micro. Àngels, el micro. Perdó. No, i això d'aquestes coses no em van gaire a l'hora, i ara anava xerrant sense... Perdoneu. No, deia que aquesta pregunta em tocava a mi i que no, que ja ho havia dit el meu germà abans, que tots dos som mestres, no? Jo soc mestra, bueno, ara estic jubilada, però era mestra d'una escola de primària com ara la vostra, que a més m'ha fet molta gràcia perquè quan heu parlat de la biblioteca, vosaltres heu dit que teníeu com de mascota un ratolí. I resulta que la nostra biblioteca té una rata, que és l'Andrapacontes. És una rata que representa que es menja els contes. Llavors aquesta rata també circula a vegades per l'escola. I m'ha fet gràcia la connexió. He pensat, mira que curiós que tots hem anat a parar al mateix lloc. Però no, nosaltres no ens dediquem a la literatura, tot i que penso que alguna cosa ens deu quedar en els gens o no sé on, perquè sí que no ens és difícil escriure. I escrivim així per nosaltres mateixos, a vegades, no? Però no hem fet... No som escriptors, no. Això no. D'acord, continuem amb la següent pregunta. Quin era el menjar preferit del vostre pare? El menjar preferit era bueno, no sé si era el preferit o no, en tot cas et diré el que menjava més. Sobretot a l'època que es va posar malalt, que és quan, de fet, jo el vaig tractar més perquè es va posar malalt quan jo tenia 4 o 5 anys i, per tant, jo l'he conegut gairebé tota la vida amb la malaltia, no? I com que li costava molt d'empassar i de fer els moviments d'engolir, doncs menjava més aviat coses toves, diguem-ho així, no? Llavors, mongeta tendra i patata, això me'n recordo molt, als vespres, tonyina, per exemple, o altres peixos, i kiwis de fruita.
Això és de les coses que jo recordo que menjava més. Llavors devia menjar una mica de tot, però en tot cas, com que tenia aquest problema, doncs per empassar havia de vigilar, doncs això eren menjars que li anaven molt bé. I no sé si la pregunta hi havia també si li va dedicar algun poema en aquest menjar. Sí. Biel, ho havies de dir tu, com que jo ho tenia aquí apuntat i ho he mirat, dic, doncs ja veus que no li va dedicar cap poema. Tu has dit que eres a la classe dels fideus a la cassola, en tot cas el pare té aquell llibre que és de El bon profit, que és per nens, i per tant allà van fer poemes dedicats als nens, sobretot pels menjars que semblava que als nens els agradaria més. Per tant, en tot cas, a les mongetes tendres i patata no els hi va dedicar cap poema. Que jo sàpiga, no sé, potser un dia trobarem una llibreta i resulta que sí. Si la trobem, ja us la passarem. Moltes gràcies per les vostres col·laboracions. A vosaltres. De res. Molt bé, jo ara vull agrair també la col·laboració de la Fundació Miquel Martí i Pol per fer possible que estigueu aquí, per la seva gestió. No hi som presents físicament, però vosaltres en representació. I ens han dit, o sabem, que teniu alguna sorpresa per nosaltres. És possible? Què vol dir? Que us llegim algun poema? No ho sé. Sí, no, esclar que sí. Bueno, amb la Montse ho vam parlar, com que no sabíem massa què és el que hauríem de fer. Molt bé. I una de les coses era aquesta, no? Si voleu, sí. I tant. Doncs sí. Bueno, espero que agafarem el llibre. Molt bé. Que ho faci la meva germana, en tot cas, que en sap més que jo. Jo em costa més això de llegir. En tot cas, aprofitar la benentesa per convidar-vos a la Fundació, si podeu venir en algun moment, no sé si heu vingut o si podeu venir amb l'escola. Ara mateix hi ha activitats molt xules per fer amb els nens i nenes de totes les edats, per tant, com que ja teniu el contacte de la Montse, doncs, si podeu i us interessa, doncs, fantàstic. I tant, i tant. Moltes gràcies, Jordi. Val, doncs mira, una altra cosa curiosa que abans de llegir el poema, que volia comentar-vos també, era que a part d'això de la rata de la biblioteca, que sent així com un lligam així tot especial, el poema que ha llegit aquell senyor, no me'n recordo com es diu, del solstici, resulta que aquest poema jo el tinc amb un vinil a la porta del despatx, també. O sigui que saps allò que dius, a vegades les coses es connecten sense voler, no? O sense pensar-hi. Bé, mira, si un cas us llegiré el del mes d'abril i així desitgem bon Sant Jordi a tothom i bona inauguració de la vostra biblioteca. Justament és el que tenim al vestíbul de l'escola ara mateix. Doncs, bueno. A veure. Diu: per l'abril, si cada gota en val 1.000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. Amb pluja, roses i llibres celebrem la festa gran, que ningú no en quedi fora, ni els d'ara ni els qui vindran. Els d'ara per fer patxoca al costat de l'alt patró, els qui vindran per si toca d'afegir-hi més saó, perquè Sant Jordi se senti sempre ben acompanyat i ens ajudi els uns i els altres a poder guanyar el combat que fa tants segles que dura i encara no s'ha acabat. Per això, quan l'abril pinta tots els marges de color i fa les nits molt més tèbies i el cel més encisador, convé que tots, nois i noies, cantem ben fort la cançó. Per l'abril, si cada gota en val 1.000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. Bé, moltes gràcies per tot, Moltes gràcies per aquest regal d'aniversari. No tinc paraules, m'he quedat sense paraules. Però bueno, ja per anar acabant, m'agradaria també
perquè des de l'escola també valorem molt el recolzament que hem rebut de l'Ajuntament i de la Regidoria d'Educació i m'agradaria sentir les paraules del senyor Fran Sánchez, regidor d'Educació. Hola, bona tarda. Bueno, per mi és molt especial l'escola Miquel Martí i Pol perquè, tot i que ha sigut una escola viatgera en el poble, diguéssim, que ha viatjat d'un lloc a un altre, diguéssim, del centre als barris, crec que feu una tasca importantíssima. Els municipis, com el nostre, amb un sistema urbanístic extens, necessitem centres, necessitem espais de reconeixença i de sentiment que generin sentiment de pertinença al poble. I vosaltres en sou un i molt important. L'escola Miquel Martí i Pol, més enllà de ser un centre de coneixement, d'acompanyament d'alumnes, de creixement personal, també és pel municipi un centre d'arrelament, no? I crec que l'Ajuntament ha d'estar molt agraït per la feina que feu a la zona on esteu ubicats. També la gent que viu allà, no? Que va passar de viure en una urbanització sense cap servei a viure a un lloc on una escola començava a donar vida. I jo crec que això és molt important. La tasca de l'escola, de la vostra escola, va molt més enllà de la tasca educativa, molt més enllà de la tasca docent i molt més enllà de la tasca d'acompanyament a l'alumnat, que ja és molt, diguéssim, no? Però va molt més enllà. I per això els projectes vostres són nostres, el vostre triomf és el nostre i esperem poder continuar acompanyant-vos amb els projectes que poseu en marxa, amb el creixement de l'escola i amb l'arrelament d'aquesta escola al territori allà on esteu ubicats, que us ben asseguro feu una feina impressionant per tota la comunitat de veïns i veïnes que viuen en aquella zona. Moltíssimes gràcies i moltíssima força per continuar fent la feina que feu. Gràcies, Fran. Moltes gràcies per les paraules. Volem agrair també molt la presència en aquest acte del director de Serveis Territorials, el senyor Pere Massó. Quan vam fer la invitació va ser com... i vam rebre la resposta i molt agraïts. I voldríem també sentir unes paraules vostres. Moltes gràcies, molt bona tarda. A veure, la primera cosa que us volia dir és que normalment quan a un el conviden amb un acte d'aquest tipus, doncs sempre fa unes paraules d'agraïment i primer de tot sempre diu que moltes gràcies per convidar-me en aquest acte o en un acte tan important i moltes vegades ho acabes dient ja com a esma, per dir-ho d'alguna manera. I en canvi aquesta és una d'aquelles situacions en les quals les dius de veritat, les agraeixes de veritat perquè de tot cor que ha estat un acte emocionant per moltes raons i que realment estem en una situació, heu propiciat una situació d'acte que tot i la pandèmia, tot i la situació d'estar allunyats físicament, penso que ens hem retrobat tots molt espiritualment, per dir-ho d'alguna manera, i per tant us ho volia agrair molt especialment la manera com heu lligat tot l'acte. La segona cosa que us volia dir és que fa uns 10 minuts aproximadament hem sentit una cançó que, com deia el fill del Miquel Martí i Pol, de l'època quan el Llach va musicar alguns dels poemes del poeta i hem començat a sentir ara mateix. Ara mateix acaba amb un dels versos més coneguts de Miquel Martí i Pol, que és, si me'n recordo, que tot està per fer i que tot és possible, i que se diu molt amb el que és l'educació en el nostre país i del que ens ha tocat viure i del que hem estat capaços de fer amb l'educació del país, el que heu estat capaços les escoles de fer amb l'educació de les criatures del país, en uns moments tan complicats. Perquè us ho heu cregut, perquè ens ho hem cregut, perquè hem sapigut, perquè hem volgut tirar endavant una cosa fonamental
cabdal com és l'educació, realment podem estar orgullosos de l'educació, podeu estar orgullosos de l'escola que teniu, podeu estar orgullosos de la feina que esteu fent, perquè una situació com aquesta segur que, i esperem que no la tornarem a viure mai més, però que també ens haurà empoderat molt que realment ens hem de creure molt i molt la feina que estem fent. Fem una inauguració, la inauguració de la biblioteca en un moment, en una situació especial, estem a punt del Sant Jordi, estem amb els 20 anys de l'escola, esteu a punt en els propers anys de fer un canvi cap a creixement de l'escola per tenir l'ESO, per tant, amb un canvi també substancial. I, per tant, és un moment important en l'escola i està molt bé el que heu fet de fer una mica de retrospectiva, pensar en allò que érem i a veure cap on hem d'anar. Tot està per fer i tot és possible. És així de clar. I a més, i amb això acabo, us volia felicitar perquè estem en un moment en què és difícil donar protagonisme a les paraules i sobretot a les paraules escrites. Ja no només per la situació de pandèmia, sinó la nostra societat tan digitalitzada, de vegades sembla que ens costi acostar-nos al món de les paraules, al món de la lectura, al món de la literatura, al món de la història, al món escrit. I no només l'hem de recuperar, sinó que el que tenim ho hem de mantenir. Per tant, us vull felicitar també per aquesta iniciativa. Està molt bé l'era digital, però hem de preservar les paraules, hem de preservar la paraula escrita, hem de preservar la lectura. Sense lectura no hi ha conversa, sense conversa no hi ha reflexió, sense reflexió no hi ha demà. Per tant, tot està per fer i tot és possible. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Molt agraït. Bé, i ara he de cedir l'últim parlament per al senyor alcalde del municipi, el senyor Ignasi Simón. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies també per haver-nos convidat. La veritat és que és un honor. I felicitar-vos per aquests 20 anys d'escola, que 20 anys sembla que no, però han passat moltíssimes coses. Mira, fa 40 anys enrere, potser en aquest municipi érem 2.000 i pico habitants. Fa 20 érem 10.000 i ara ja estem a prop dels 16.000. Vull dir que aquest creixement és molt important. Jo vull agrair-vos una mica en línia el que estava dient el Pere. Jo potser dec portar, m'imagino, com 200 o 300 o 400 videoconferències, perquè ara tots funcionem així. I la veritat és que tot just ara farà un any de pandèmia, la primera videoconferència en la qual m'he emocionat. I això, la veritat és que és d'agrair. Heu fet un muntatge d'aquesta inauguració de la biblioteca i de la celebració d'aquests 20 anys de l'escola Miquel Martí i Pol perquè recordaré. Teniu un passat, teniu un present, també teniu un futur, com deia en Pere, amb aquest 316 que es coneix. I, per tant, encoratjau-vos a mantenir aquesta il·lusió que sembla que sigui el primer dia de l'escola. Ara la capçales tu segundo, per tant, ets el cap visible d'aquest projecte engrescador que tirarem endavant i agafant una mica la línia que d'abans del Jordi Ciurans, em sembla que es deia, de la importància que des de les diferents alcaldies que hi ha hagut a aquest municipi, que han sigut només 3 en 40 anys, però sí que és veritat que des de la primera fins a la darrera hem cregut que el món de l'educació és un dels principals pilars de la societat. I quan dic dels principals pilars de la societat, dels principals pilars de la societat moderna, que està, reconeguda en la Declaració Universal dels Drets Humans i també en la pròpia Constitució espanyola. I ara mateix també la tenim reconeguda amb les Nacions Unides com un dels objectius d'aquells que li diuen de l'ODSE, Objectius de Desenvolupament Sostenibles,
en el qual marquen com un dret fonamental. I jo crec que des del primer dia ens ho vam creure, que tenim la gran sort que les diferents administracions locals, comarcals i de la Generalitat hem treballat sempre de la mà, conjuntament amb el món educatiu, direccions, mestres, pares, AMPAs, etc. I jo crec que aquesta dinàmica que ja és històrica en el nostre poble l'hem de saber mantenir, perquè d'aquesta manera hem demostrat que hem sigut capaços de superar moments difícils, moments de pressió demogràfica que s'ha patit molt a l'hora d'expandir els equipaments educatius i en el vostre cas és un clar exemple, però alhora també, vull dir, el moviment demogràfic també ha disminuït en certs moments i hem aguantat allà la bretxa per mantenir les escoles com les tenim fins ara i dir això, que l'aposta que s'ha fet tant des del món educatiu com des de l'administració local ha sigut sempre la mateixa, de defensar l'escola pública i l'exemple és que no tenim escoles privades en aquest municipi, amb 40 anys de democràcia. Per tant, agraïu-vos la vostra feina i encoratgeu-vos a seguir endavant i moltes gràcies, insisteixo, per la invitació. Moltíssimes gràcies. Jo, per acabar, per finalitzar aquest acte, si algú vol fer alguna intervenció sense que jo doni pas, podeu fer perfectament. Si no, per acabar amb aquesta festivitat i en nom de tota la comunitat educativa, vull agrair sincerament a tots els assistents per compartir aquest moment tan especial amb nosaltres. I si em permeteu, vull fer un resum de tot el que s'ha dit aquí. I acabaré amb una cita del poeta. L'essencial es diu amb senzillesa. Moltes gràcies a tots i a totes.